S'acosten les festes patronals dels pobles i les populars quines corren per ell. Després de detectar-se empreses d'espectacles que organitzen sessions de bingo il·legals amb marcadors electrònics i amb premis prou elevats, la Conselleria d'Interior ha llançat un comunicat a tots els ajuntaments perquè extremin la vigilància davant la pràctica social d'aquest joc. Anem en compte que hi hagi persones que es puguin lucrar o persones alienes a la mateixa associació o en el mateix club que munti el seu propi bingo, però crec que s'ha tret un pot fora de context. D'aquesta manera, ha volgut deixar ben clar que es permetrà jugar al bingo sempre i quan serveixi d'entreteniment per a la gent gran i els premis siguin de poca importància econòmica. La polèmica, però, es va deslligar el passat diumenge quan la Policia Nacional va prohibir la celebració d'un bingo a una plaça de Marratxí. Això ha causat el revolt entre els veïnats del municipi. Perquè això és una festa del poble i se fa cada any i això no ho han d'aturar. Han de mirar de reglar-ho on, però si aconseguim, però no ho han d'aturar. És que no és manera de fer les coses, perquè és una cosa que sempre tota la vida s'havia fet, se fa, no fa mal a ningú. L'Ajuntament de Marratxí no ha volgut fer declaracions al respecte, ja que considera que no és competència seva. Tal vegada, si regna el sentit comú, les tradicionals quines es podran seguir celebrant. És que normalment la gent que va...